La història ha estat escrita i explicada per homes, però les dones també han fet història. També hem sigut protagonistes de grans fites. Sense dones valentes i fermes amb els seus ideals, ningú hauria posat en dubte la versió de la història. Activistes, científiques, pageses, mestres, doctores, periodistes, botigueres, mecàniques, esportistes... Ser les primeres és un acte de revolució. Avenços liderats per dones des del coratge, la convicció, l'amor i la sororitat. Trencar barreres mai ha estat fàcil. Totes elles van trencar-les per fer història, per fer la història. Van crear precedents per nosaltres i per les que vindran. Perquè quan una dona fa un pas, totes avancem.